Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. La candidata de Junts per Tortosa, Meritxell Roigé, destina la roda de premsa de campanya d'aquest dijous a recordar les grans obres que projecta per als propers 4 anys. Són la transformació de la Rambla Catalunya-Ferreries, la plaça d'Alfons XII o l'Avinguda Generalitat. Però més enllà de propostes electorals, Roigé també ha lamentat que el candidat d'Esquerra, Xavier Faura, i el de Movem Tortosa, PSC, Jordi Jordan, ja parlen de repartir-se l'alcaldia. Segons Roigé, com si es tractés de compartir una barra de pa. Amb tot, la candidata de Junts per Tortosa ha demanat que respecte la llista més votada. Reitero i apel·lo a que respecti aquesta llista més votada. I hem vist que ara el que s'està dient és que es volen partir l'alcaldia, ho estan dient ja des de tant el candidat socialista, el senyor Jordan, com el candidat senyor Faura, com si ens estéssim repartint, no sé, una barra de pa. Això no és prou serio, realment no és gens serio. El que cal amb una alcaldia és poder tindre-la amb un govern fort i amb un govern que realment s'ho cregui i que treballi per la ciutat.